un exemple de combinació entre filosofia i cinema, sens dubte, Altered States. És un film que fa al·lusió al mite de la caverna de Plató, perquè tracta el que succeeix quan algú s'atreveix a explorar fora de la seva zona de confort, el temps a través de la memòria genètica. Please protect and guide little chorizo on his journey. Yeah, it is going to be weird not seeing me get to the boat, but we can get another cat. What? Tierra Firme és una pel·lícula espanyola que tracta la història de Kat i Eva, una parella que porten endavant una vida senzilla i despreocupada a bord del seu vaixell, el Regent's Canal de Londres. I don't want to buy anything. El gat de la parella s'ofega i Eva planteja un ultimàtum a la seva companya. Vol tenir un fill. Roger, el millor amic d'Eva, arriba des de Barcelona per visitar-les. Eva pensa que Roger podria ser un bon donant i a Roger li agrada la idea. Júrame que no habías hablado de esto antes. Te lo juro. No es un juego, es un hijo, es para el resto de tu puta vida. Aquest film ha estat present a la secció oficial al Festival de Sevilla en 2017 i també ha sigut nominada als Premis Feroz. Beatriz Martínez ha escrit al diari El Periódico que el llargmetratge és una reflexió interessant a tres bandes i que està dotada d'una cal·ligrafia emocional plena de subtilesa. You know, at the end of the day, and there's a reason why families are how they are. I'm one person is complicated, two people you know, but three people just asking for disaster. Dirty old town, dirty old town.